început, amb gran complaença, la visita dels minyons de muntanya i dels escalps, i ha sigut per mi una satisfacció al poder passar-la a revés. Hem de procurar continuar protegint l'obra social i nacional que realitzen aquestes institucions i, per la meva banda, rebo amb viu interès de complaure les peticions que acaben de fer-me amb el document que s'ha llegit. Els qui han parlat ens han portat el record de com han estat sempre aquestes institucions fidels als dictats de la voluntat de Catalunya. Han recordat també com, procedents de diferents ideologies, que trobaven junts sempre amb aquest acatament i aquesta fidelitat, tenim per lema primordial el de servir els interessos nacionals de la nostra terra. Jo ho he recordat perquè em parlava un amic, en Batista Roca, que ha compartit amb mi l'empresonament de l'Uruguai. Heu recordat també com avui al front, en diferents llocs i diferents fronts de terres ibèriques, aneu prestant en el vostre concurs, potser més eficient del que exteriorment sembla, a l'obra de la guerra que els facciosos del feixisme ens han obligat a assistir. Jo no necessito alentar amb vosaltres el sentiment de Catalunya. Passi el que passi, vinguin els vents d'on vinguin, Catalunya sempre la mateixa. És joventut, que vol dir una gran fortalesa, que vol dir una gran empenta renovadora, que vol dir una gran inquietud progressiva i que vol dir, a més, un sentit constructiu i capacitat. Passi el que passi, vinguin els vents d'on vinguin, vosaltres us deixeu els que propagueu per tot arreu d'una manera especialíssima el sentiment d'amor a la nostra terra i de que vaig el nom de la nostra terra, Catalunya, pàtria estimada, se resoldran totes les dificultats i arribarem a tots els llocs. Somiadors fins a l'infinit, ambiciosos en les més grans ambicions, protectors i lluitadors de les grans transformacions socials i econòmiques, portarem sobre tota aquesta empenta el segell de la capacitat i de l'energia de la nostra terra estimada. El nostre nom, per tant, és un. La consigna que jo vaig donar, Catalunya. Visca Catalunya. Per Catalunya! Visca el president, company! Nacte! Nacte! Ja s'ha realitzat! Ja s'ha acabat! Jo trobaré solament amb breus paraules les primeres granes castellà per tal de deixar una salutació als nostres germans de Madrid. Madrid, hermanos de Madrid, en esa plaza está congregada una multitud enorme. Ya habéis escuchado la palabra cálida de nuestra aportación y de nuestra simpatía para vuestra heroicidad. Pero las palabras, hermanos, y en su mayor galanura, y en la frase más bella del artista, pueden dar una idea pálida de la emoción violenta de nuestros corazones.
os decimos tan solo una frase. Madrileños, madrileños, Cataluña os ama. Ha hablado aquí, ha dicho unas palabras envueltas en un lloro, un niño de Madrid que tenemos refugiado en nuestra casa. Ahora se acerca a mí espontáneamente, madrileños. Yo, atente, por si oís el eco a través de los hilos invisibles, atente, yo voy a darle un beso. Nada más, madrileños, heroicos madrileños, hermanos de nuestro amor, nada más. Permitidme que ahora en la lengua de mi madre me dirija al pueblo de Cataluña. I que a vosaltres us digui català, que a vosaltres us digui que aquest sentiment de solidaritat i de cooperació no solament ha de ser expressat amb lirisme, sinó que s'ha traduït ja i ha de continuar traduint-se cada vegada amb més intensitat amb una resolta cooperació amb totes les necessitats de guerra, que és el que importa. Comenatge a Madrid, diada de la dona internacional activista de la que ha parlat aquí. A través de tot el camí del món dolorós i ascendent, la dona ha marcat sempre la seva influència en els destins del món i sovint ha determinat el curs de la història. La lluita que sostenim ja s'ha dit. És una espurnar ardenta de la lluita enorme que conmou el fonament de tota la societat i que viu subterràniament per tot el món. És la lluita del primitivisme bàrbara encobert amb nou ropatge, en alta la llei de la força i de la violència contra els eterns postulats de la civilització i de la pau. Primitivisme que arrastraria i desencadenaria Europa per estendre's a molts altres continents la guerra més tràgica que hagi existit. I així apareix la dona, marcant amb la seva influència i amb la seva aportació als distints futurs de la humanitat. Jo tinc que resignar el cor a l'angúnia, al dolor, al calvari d'amargura, al misteri de penes de la nostra dona. La dona que veu perquè els homes han nascut per a lluitar. I els homes han de lluitar i han de morir, si cal. Però la dona senzilla i dèbil, que veu
que li emporten el seu fill i el seu fill se'n va entusiasta al front. I que calla plenament amb compliments amb el meu. Que veu i sap els sacrificis del meu company en el front de lluita i somriu d'una manera estoica. I que sota el front dels carons i de la batalla a Madrid. Sota el front dels carons i de la batalla. Amanyaga, acarícia, acarona i veta. El petit infant que està esfereït i que obre els ulls per fer amb una muda interrogant el teu contra la barbària i la brutalitat humana. La dona enfermera, la dona companya, la dona que amb la gentilesa de la seva presència ens fa sentir més les almes amb visions orgulloses. La dona que sent dintre de la seva debilitat tota la ternura i tota la tendresa. La dona que és la poesia, l'art. La dona que és l'estímul de les nostres gestes i que és el consol dels nostres sacrificis. Jo avui he vist com l'homenatge a la dona aquestes paraules que són l'expressió de la meva profunda admiració per ella. I entusiasmes arreu dels pobles, ciutats i viles que travessava. El president Aguirre va pronunciar davant de la multitud enfervorida unes paraules de salutació de les que vull destacar dues afirmacions. Primera, la importància de la visita i la transcendència dels actes que aquesta visita comporta pel present i pel futur. Segona, la seguretat de la victòria i de que aquesta victòria significa una renovació i una ascensió en la conquesta de les llibertats i dels drets individuals i col·lectius. Em plau subscriure aquests dos extrems i subratllar-los. Les doctrines de dominació i de guerra, els afanys imperialistes, les gestes superbes i orgulloses, que no s'avenien prou amb les successives derrotes i desastres de la clientela militarista i de les mesnades polítiques de l'Espanya negra, dels latifundis i del sectarisme, són al davant nostre. Contra el que representen Euskadi i Catalunya,
terres lliures en constant aspiració de progrés i de cultura. Euskadi, Catalunya, juntes i agermanades, serviran a la república que aquestes forces del passat volen destruir i vetllaran per aquell lloc del territori hispànic pugui rebrotar la més petita planta. Vives es combat a les trinxeres per les llibertats i els drets individuals i per les ànsies de millorament del poble. Les multituds de combatents reguen la terra amb la seva sang generosa i ardenta perquè aquesta tragèdia no sigui solament un dolor, sinó una glòria, i perquè obri el camí de noves aurores de millor justícia. No tornaran les ombres del passat, ni els antics privilegis, ni les velles castes, ni res que s'hi assembli ni ens les recordi, ni amb la realitat econòmica, ni amb la conducta i realitat política i social. No ho consentiria el poble, ni ho permetrien els déus de la justícia i de la victòria. El nostre esforç ara ha de ser guanyar la guerra, abocant-hi tots els recursos morals i materials del país. Euskadi, Catalunya, en el passat, en el present i en el futur, són la llibertat enfront de la dictadura, el dret davant de la violència, la cultura sobre la barbària, els valors espirituals i democràtics contra els afanys de dominació i les ànsies de despotisme. Totes les doctrines, les fórmules i les conductes de persecució i de tirania tindran en els nostres pobles la repulsa viva de llur ànima sensible, avui adolorida, però sempre coratjosa en la defensa dels nostres ideals de llibertat i de fraternitat humana. Les banderes catalana i basca s'ajunten i s'apleguen a l'entorn de la bandera de la república que arriba en l'aire com a bandera internacional contra el perill de la barbària feixista. President Aguirre, pel vostre poble en tortura, pel vostre territori profanat, per les vostres dones i pels vostres fills assassinats, per les altes i meravelloses muntanyes de la vostra terra sagrada, president, escolteu el batec del nostre cor i rebeu l'expressió càlida del nostre amor. Catalans, en cada estatge de Catalunya, on per mitjà d'aquests fils invisibles arriba la meva veu, serà contestat ara el meu crit. Arreu de Catalunya, milers i milers de ciutadans el repetiran. Catalans, crideu tots amb mi. Gora Euskadi!